Lo que van a ver ahora es un sketch de un programa de la TV3 en Cataluña, en donde todos los días, pero todos los días, se insulta a España. Cataluña forma parte de España. Nadie puede estar insultando todos los días desde un medio público pagado por todos nosotros, también por los que no somos catalanes, a España de esta forma, sin que nadie intervenga. Parece el jiji, jaja, qué bonito es el humor. No, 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 eso es adoctrinamiento. Y por ahí es por donde se inician los problemas que después se crean en las calles en Cataluña. El gobierno tiene que aplicar la ley y meterle mano a TV3 y cerrar TV3. ¿Qué es lo que tenía que haber hecho el cobarde Mariano Rajoy cuando aplicó el 155 y no hizo? De aquellos polvos, estos lodos. Miren ustedes estos sketches de TV3 y después, si quieren, opinen dejando sus comentarios. És el que volem, cremar Madrid. Doncs ja n'hi ha prou. Les cendres autèntiques de la bandera d'Espanya cremada, jo crec que per honrar aquest símbol d'Espanya, les cendres de la bandera es mereixen una cerimònia, un comiat solemne. Va, digue'm una bústia. Una cosa que encara daria il·lusió. Si fos sí, sí. Molt ric. Una bestiesa, va. Encara daria gràcia que me la xupés a la Letizia Ortiz. Oh! No pot ser. No pot ser. Tocarem l'himne d'Espanya amb gas. Ho diem, amb gasos. Amb pets, vamos. Tothom dret, sisplau. No, que va molt en sèrio, això. Solemnitat. Podríem posar l'aquí el despatxet, encarada aquí la caixa dels calés perquè ningú ens els robi. Però qui ens ha de robar els calés si aquí aquest despatx només entrem tu i jo? Que tu sàpigues. Però quan marxem d'aquí, què? Qui et diu que no ve un espanyol aquí a robar-se? No. Si no hi ha instal·lada una càmera de seguretat, com ho sabrem? Bueno, perquè tinc un gos que vigila, que el vaig ensenyar a olorar espanyols. Sí? Els olora. Sembla una roda de carro de l'escut gitano. Ara posem això aquí a l'entrada i ja no ens entraran a robar. No. I és que si no hi poses això, t'ho roben, eh? Ells.